El drac és en la nostra cultura l'autèntica figuració del maligne, del diable. És conegut a Barcelona com a element de l'entremès de l'infern almenys des del 1424. Desaparegut el 1601 i representant l'actual en profusió de formes i manifestacions en diversos barris barcelonins, el del seguici popular data del 1987. Símbol del mal, el drac és el més gran i fort de tot el bestiari. Llança foc pels ullals, les ales i la cua. La seva dansa, amb música de Quim Soloy, és impetuosa i agressiva, i les percussions intenses i les intervencions d'instruments de canya encara reforcen el seu ball amenaçador. La coreografia és d'en Pedro Molina i d'en David Hidalgo. Els balladors són de l'associació d'amics dels gegants Ramon i Lola del Raval. El drac de Barcelona. El drac.